Quants de vosaltres teniu un telèfon mòbil connectat a internet on consulteu el correu electrònic, a Twitter o WhatsApp? Va, aixequeu la mà. Jo en tinc un. Doncs perquè nosaltres i milions de persones a tot el món puguin fer-ho, hi ha molts servidors engegats 24/7. Us imagineu quants? Perquè tingueu una idea de l'impacte energètic que té això, us citaré un estudi de l'any 2019 que es diu Think Before You Think, de l'empresa Ovo Energy. Si cada britànic deixés d'enviar diàriament un correu electrònic de resposta, gràcies, d'acord, rebut, s'estalviarien 16.000, sí, 16.433 tones de carboni anualment. I si jo us digués que a l'UPC tenim també servidors com aquests, funcionen 24/7, però no 10, 50 o 80, en tenim centenars i centenars. Per exemple, amb el suport a la recerca, on proporcionem serveis de supercomputació, o els institucionals que porten la gestió econòmica i docent. Us imagineu l'impacte que tindria una acció directa sobre tots aquests servidors? Al Campus Nord vam fer un estudi detallat i ara us presentarem la proposta d'estalvi energètic. El repte 10-10-10. El primer 10 fa referència a l'objectiu. Volem estalviar el 10% del consum elèctric anual dels servidors als CPDs institucionals. Per tant, fixem un objectiu mesurable i amb impacte real. El segon 10 fa referència al finançament. Volem que sigui autofinançat. Per tant, proposem invertir el 10% de la factura elèctrica a finançar aquest projecte. És a dir, volem estalviar el 10% del consum invertint la despesa equivalent del cost elèctric anual. Aquí és molt important entendre la diferència entre despesa i inversió, que és el retorn. D'aquesta manera, aquest estalvi del 10% és per aquest any, però també per l'any vinent i els següents. El tercer 10 fa referència al temps d'implantació, 10 mesos. Evidentment, qualsevol canvi requereix un cert temps.